Bon dia, senyora Glòria. Soc Adrià, el cap de recursos humans de l'empresa. El truco per comunicar-li que ens hem vist obligats a obrir un ERO per falta d'ingressos. Vostè és un dels treballadors afectats. Sentir-ho molt per seguir els seus serveis. Moltes gràcies. Mama, què és això? És igual, no serveix per res. No subestimis el que tens avui. No saps si demà podria ser tu. Ajuda'ns a ajudar a 2.000 persones.